Vostès se'n recorden que en una secció de Verito Moneta ens va parlar d'un grup d'investigadors de la Comunitat Valenciana, però també d'un equip important de gent de Castelló que va guanyar un premi en una màquina, que si l'ADN, que si no sé què, doncs en recordeu? Segur que sí. I jo li vaig dir, Verito, aquest tema m'agrada molt i parlarem, i per allà buscarem els protagonistes. I els hem trobat. Així que molt bona vesprada, Roger Montfort. Què tal, Patricia? Benvingut. I Adrián Requena, què tal? Esteu així en representació d'un equip molt més gran. Exacte, exacte. Quants sou? Som exactament 10 estudiants i, bueno, detrás sí que és veritat que hi ha més gent, que són doctors i tal, però l'equip són 10 estudiants. Molt bé, molt bé. A veure, jo no vull dir realment el premi i tal, perquè és molt complicat. Aleshores, tu com que eres el líder, no? Adrián ve més el líder del laboratori, però tu com eres el líder de l'equip, me tens que dir que ho pronunciaràs molt millor que jo i serà molt més xulo que digues que heu guanyat. Doncs mira, hem guanyat un concurs a nivell mundial de biologia sintètica que es diu WhiteGen. I no és un concurs que et dona ninguna recompensa de tipus econòmic, sinó que et dona molta visibilitat si el guanyes. Clar, indirectament després, com la gent et comença a conèixer i comença a conèixer el teu projecte, ja els sponsors i empreses que s'interessen sí que ja et donen aquest suport que necessites. Clar. O sigui, és com un escaparate, no? Molt bé, ben dit, ben dit. Que bonico. I contra qui competiu? Equips de tot el món, d'arreu del món? Pues equips d'universitats de tot el món. Titans com, per exemple, Aalto en Finlàndia, Múnich, Oxford, Harvard, bueno, ja t'ho pots imaginar. I tots això per darrere de Castelló, València i de l'OPV. Que bé. Adrián, quan estàveu allí, teníeu... O sigui, quins eren els competidors directes que dius, ui, este projecte està molt xulo, a veure... Sí. Començarem la competició pensant que no, que podríem buscar algun premi, però... Ah, sí? O sigui, tampoc anàveu pensant en... No, no, no tenien expectatives tan altes com va resultar, però després, com va anar desenvolupant-se la competició, vam veure que... Ai, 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 que estem dels primers, no? Que estem dels primers. Que pot ser que guanyarem i... Clar, i ahir és quan comences a veure els competidors i dius, doncs aquest equip, l'equip americà o l'equip tal, és molt fort. O sigui, quins eren els equips que diu, ui, ahir està també m'agrada, no? Clar, és que tot això es porta un poc de secretisme, perquè clar, ningú vol que s'espia el que s'està fent, però els equips més forts que ho es fixa és els guanyadors de l'any passat i solen ser equips alemanys i d'universitats tipus Harvard, Oxford, tot això. Que bé, i hem guanyat nosaltres, és que està molt bé, Orgull, però que xulo. Tenim imatges de quan teníeu el premi, anem a veure-les, perquè són molt xules, anem a veure-les junts, perquè ahí teniu tot l'equip. Per cert, aquesta samarreta, aquesta sudadera corporativa m'agrada molt, ara explicarem què hi ha darrere, però és molt xula, està ahí tots l'equip. I com va ser, Adrià, el moment d'alçar el premi, o sigui, com va ser aquest moment de... Estàvem com plorant, quasi, perquè va ser una sorpresa total. Estàvem Roger i jo davant del tot i els altres estaven darrere i vam veure que no érem segons. Ai, ai, ai! I quan van anunciar els segons, nosaltres... El cor? Com anava el cor en aquest moment? El cor, doncs... T'ho pots imaginar, però el cas és que em van guanyar premis més xicotets, però, clar, com va ser un detrás de l'altre, van ser tantes sorpreses que al final ja dius... Sí, no? Genial, però sí, va ser un moment espectacular. Espectacular, no? Que bonico, que bonico. I això ja va ser el mes d'octubre, no? I tot aquest temps, a part de moltes entrevistes i que els mitjans de comunicació volen conèixer-vos i tal, com ha anat el projecte? És a dir, tens ja la visibilitat que pensàveu que tindria, molt més, no sé, com està anant? Doncs respecte a visibilitat, a nivell de Comunitat Valenciana, genial. Vull dir, els medis heu fet un treball que agraïm molt, no? Ens ha faltat un poc més a nivell nacional, esperem que tinga repercussió en el temps, però superbé, superbé per aquesta part, perquè ara hi ha empreses espanyoles, que és el que volíem, perquè volem desenvolupar el projecte així, ens estan contactant, que és molt important. A veure, i ara presentem a la protagonista que anava a vindre, però s'ha ficat una miqueta maleta, podem dir-li que ha tingut un problema tècnic, i Adrián, com a líder del laboratori, compta'm que és printeria i compta'm una miqueta el projecte, a nivell que podem entendre des de casa, perquè nosaltres de biologia, com és? De biologia sintètica, no sé en casa, però jo vaig justeta. Printeria és bàsicament un laboratori en miniatura.
l'he utilitzat tot, perquè un problema de la biologia sintètica i de moltes ciències és l'accessibilitat, que és molt difícil fer ciència a l'hora de la realitat. I, clar, nosaltres vam partir d'aquella situació de falta d'accessibilitat i començarem a fer un projecte que solucionarà aquesta falta d'accessibilitat. I aleshores Printeria és una màquina que automatitza el procés de clonació genètica. De l'ADN, que diem, no? Clar. Podem fer qualsevol construcció genètica, introduir-ho en una bactèria i produir el producte que nosaltres vulguem. Clar, Adrià, no ho explica ahir com si fos molt fàcil, però m'estàs dient, a veure si jo ho entenc, que tens una màquina relativament xicoteta que clona ADN. Sí, el cas és que en Printeria qualsevol pot fer el que nosaltres fem en un laboratori. Simplement ha d'aprendre a utilitzar el software que està fet perquè qualsevol persona ho pugui fer i seleccionar el que vol en aquestes bactèries, la característica que vol veure. Per exemple, estem jugant molt en el tema de les bactèries que fan insulina. Això què és, per exemple? Això que estem veient? Això és el sistema d'entrada. És com si fos els cartutxos de la impressora amb la tinta. Ahí tenim la tinta, ahí tenim les bactèries, tenim els enzims, tenim tot el necessari per a fer la reacció química. Però això ja és... I això? Això és la zona de reacció. Ahí és on té lloc la reacció química. És bonico, eh? És bonico, sí, sí. És molt bonico, és molt estètic, no? Sí, sí, correcte. Ahí és on té lloc la reacció química que tu has seleccionat. I això? I això és la zona final on estan les bactèries creixent i ahí ja tens el resultat final. És com una impressora. Aquesta és la maquineta, no? Sí, aquesta és la màquina, sí, senyora. Que xulo. Ahí està. Que xulo. I l'heu creada de la nada? Vull dir, va començar tot de... Sí. Conta'm, Adrián. A nosaltres van dir-nos... Feu una màquina que automatitza el procés aquest. Nosaltres vam fer una màquina que automatitzava el procés. Però com a treball de classe o com? No, la universitat organitza el grup per a fer la competició, per a intentar... Ah, o sigui, ja prepares la competició, ja estàs. I van juntar-nos als diferents membres de l'equip, van decidir que necessitaven 3 biotecnòlegs, 2 informàtics, 2 enginyers biomèdics, un enginyer electrònic i tal, per a fer una màquina que automatitzarà un procés de laboratori. I van dir-nos... Teniu una recta i nosaltres... Però, per exemple, Adrián és de... Roger és de Castelló, tu eres d'Alacant. Estàveu tots a la mateixa universitat o veniu d'universitats diferents? Estem tots a la mateixa universitat, sí. El que passa és que hi ha gent que no és de la Cunyà Valenciana, crec que Alberto és d'Albacete i... Però no vos coneixíeu perquè estàveu en carreres diferents. Què va? I com ha sigut el treball de... O sigui, el treball també a nivell humà, no? D'estar en un equip que no coneixes, unes persones que ara suposo que ja són amics. Sí, bueno, d'això te puc parlar jo, perquè com he estat ahir liderant tot això, ha sigut al principi molt bé, no? Perquè no coneixes a ningú i vas en cuidar, però després ja, òbviament, en tots els equips, no només en seccions privades, sinó també en l'administració pública, qualsevol, sorgeixen, doncs, gresques i tal. Clar. Però el tema està en saber portar-lo. Tu eres el líder, no? Tu tenies que també treballar això. Hem fet moltes sessions de tipus psicologia, de dir les persones que opinàvem unes de les altres, però això ajuda i junta molt, no? I ahir sí que jo he tingut molta feina perquè no sabia res d'això i ho he tingut que aprendre. Has après no només la part tècnica, sinó a nivell humà has après molt. Una muntona. Sí, sí, sí. Que bonico, no? O sigui, és una experiència en tot el cap, no? Ha sigut una experiència global, no? Que vos ha fet. I ara teniu una relació bona, vull dir, és una relació que, no? Independentment del premi, és una relació d'algo que heu fet entre tots, no? Clar, perquè ha sigut una situació molt intensa, tot. Jo, poques vegades he estat tant de temps com amb Roger o amb els meus companys de laboratori. Clar. I ha sigut molt... També han sorgit baralles, perquè és molt de temps junts, però finalment, com ja s'ha alliberat tota la pressió, ja... Però això és molt bonico, però això és un aprenentatge en la vida. Si m'hagués dit, no, ha estat tot perfecte des del principi, segurament no m'ho hauria cregut, perquè això és la part també molt bonica. I segur que hi ha gent que és científica a casa i a la meva dius, sí, m'identifica perfectament. Sí, sí, total. Clar, perquè és així, en qualsevol temps de treball. I quant de temps? Quina duració ha tingut el projecte d'execució? Este projecte, a Igem, es contempla només fer-lo en estiu. És a dir, han de ser màxim 4-5 mesos. Entonces nosaltres Printeria sí que l'hem fet en 4 mesos.
es poc temps, sí. Però... I a, clar, més a més a l'estiu. I a més a l'estiu, en la, clar, calor, en temps, ja entenc una miqueta ahí, ese moment de tensió. Els mosquits, lo pitjor. Sí, no? Sí, però t'ho dic. Però sí, és això, treballar dia, vesprada i si cal, nit. Uau. Ja t'ho dic. Cap de setmana. I... Cap de setmana, bueno, això, per supòs. És normal, eh? Clar. O sigui, que ha sigut un estiu... Bé, un estiu també inolvidable, eh? Home, o sigui, clar, un estiu, clar, sí, sí, dur, sí, però també inolvidable. Sí. I jo vull saber com va néixer el nom de printeria. I el nom en femení, per això, ja t'he dit que em fa molta gràcia, que sigui en femení. A veure, qui m'ho explica, Adrián? D'impressora i de bactèria. Però en anglès. D'impressora i bactèria. Però en anglès, claro. Ja, imprimir, ja, en anglès és print, i bactèria en anglès és bacteria, pues printeria. Sí, però l'hem fet castellà perquè printeria, de, o sea, el diu en castellà, no? Clar, o sea, clar. Sí, sí, sí. Te diu una cosa que de més bonic en castellà, printeria, sí, sí, és un nom xulíssim. Millor printeria. Però clar, i si no està ella, ho tenia alguna empresa, està, clar, també això és un problema, o sea, tu pots ficar un nom, no? I ja que, no sé, que sí, sí, hi ha, sí, una tramitació formal, heu feta, contam. Anem a fer-la, encara hem registrat la marca. Ai, que vinga, que registrar-la. És que encara tenim el curs i tot això. Ai, ja veuràs, ai, ja veuràs. Però sí que és de veres que hi ha altres empreses que arriben per interior i són d'impressió de tota la vida. Entonces... Pues, però bueno, no passa res. Bueno, si no li fiquem printeria, punto... Exacte, el que faci falta. El que faci falta, no? Que bonico. I esta, i ara que el primer era un projecte per a un certamen, ara ja és una realitat, quin recorregut pot tindre la màquina i sobretot per a vosaltres? Doncs, a veure, ara el pas lògic seria pues, això, buscar suport, sí, a través dels mitjans que ens estan ajudant una muntona i sobretot tindre clar el model de negoci que anem a fer, perquè nosaltres tenim printeria, però exactament si volguem fer una empresa, ara mateixa no sabem com anem a guanyar diners. Clar. El que sí sabem és quins són els nostres usuaris principals, que serien l'educació en quant a instituts, perquè això és un laboratori xicotet que tot el món es pot permetir. Per a instituts, que xulo. Sí, i això és molt, molt bon camí i ja l'estem tocant i tractant en l'Institut Ribalta, etc. Ah, molt bé. I després també estan els laboratoris d'investigació, perquè aquesta màquina es pot utilitzar perfectament en un laboratori, com hem fet nosaltres, i també el camp del bioart. Però això és un altre tema. El bioart? Sí, a veure, no, explícame-ho perquè això m'interessa molt. A veure. El bioart bàsicament és una rama artística que ara s'està utilitzant molt i és fer obres però en materials vius. Vull dir, tu tens la teva obra i pots ficar ahí una alga, una rama d'arbre... Però bueno, el que nosaltres volem és que l'artista que fa bioart no tinga que dependre d'algú de laboratori per a fer bactèries de colors, sí, perquè ells pinten en bactèries de colors. Si ells adquirissin printeria, salten el pas de tindre a una persona que ho estiga fent i poden fer-ho ells mateixa. I de la gamma de colors que vulguin, perquè n'hi ha per tot. Seria xulíssim, no? Clar, clar, clar. És que com jo sóc crítica d'art, ja t'he dit que m'interessa pues, el tema, perquè clar, m'he quedat fascinada, perquè això de la part de les bactèries no ho comprenc massa, però això de la part artística sí. No, l'art és molt interessant, perquè es fica en joc el tema d'una obra que evoluciona, no? Clar. Que no es queda estancada, sinó que avui tens això, però demà és una altra cosa, perquè això comença a multiplicar-se. És orgànic, clar, és que és un element orgànic. A mi m'encanta aquest tema, però sí que és veritat que de cara a fer una empresa potser no siga el més... indicat, clar. Però bueno, l'anem a desenvolupar. Però és una rama, escolta, és una finestra oberta, sí, sí, no? Sí, sí, per supost. Artistes d'Espanya, no només de Castelló, artistes d'Espanya que volen treballar, ahí teniu, no? Contacteu en ells, però clar, no esteu formats ja com a empresa, vull dir, ara si algú diguera, pues jo vull una, no és tan fàcil. No, no. O sea, no, i a més que no va acabar la carrera, no, no. Adrián? A ti quant te quedes? Me queda el segon semestre de quart i després... Ja ho veurem. I la màquina, no, solament tenim un prototip. Clar. I nosaltres ara mateix no tenim ni la finançació i el temps de sobre no tenim. Aleshores... Quants estius necessitaríeu per a fer dos o tres maquinetes? Uns quants, la veritat. Això serà un llarg camí. Però el farem i que estigui a disposició de l'equip a continuar full time, tot el temps. Això t'anava a dir, després hi ha un compromís per part de tots o d'alguns dels membres per a continuar. Vosaltres que esteu així, perquè vosaltres no estic davant. Teniu ganes de continuar? Jo soc el primer que vol continuar i Adrián també m'ho ha transmitit. Sí, Adrián? Sí, clar. Sí, estàs d'acord, no? Sí. Que bonico. La veritat que és un tema xulíssim.
Conteu-me alguna anécdota del temps d'estos 4 mesos, algun moment en què pensareu, no, això no és, mos hem equivocat, o sea, tornem, ho dissem, no ho sé, hi ha moments d'estos de... Bueno, jo t'haig de contar una, i mentre sí. Tu vas pensar una altra, perquè... Ah, mira, pues contar una. La presentació que vaig fer també, i va agradar tant, i és el que va fer guanyar el premi Grand Prize, sí. La vam fer 2 dies abans en l'hotel i en l'avió. O sigui, anàvem xafant ous, però encara així va eixir tot, no sabem com, però molt del treball el portàvem enrere i el vam fer en el viatge, en l'avió, i sa, jo crec que és l'anècdota. Que guai, que bonico, clar, i en anglès, per suposat, clar, no? Bueno, això, i... clar, és que clar, no pot ser la llengua per a comunicar-se, i bé, anàveu bé d'anglès? Sí, anàvem bé. Vull i no com l'alcalde de Vigo este, no, o sea, vosaltres, d'anglès una mica millor, no? Sí, sí, des de nou. Que bé, i tu tens alguna? Tot ha sigut molt a última hora, però al principi, sobretot, jo veia molt difícil automatitzar el procés i jo tenia molts dubtes de fer el projecte i conforme anaven i siguin els resultats, varen posar una sonrisa en la cara. Ai, que bonico, eh? O sea, perquè hi ha moments que dius, això no eixirà, quin embolic, no? Que xulo, que xulo. Jo estic molt contenta de tindre-vos així i la veritat que és una passada que gent de la nostra comunitat, que per això no hem dit la universitat, o l'hem dit i no me'n recordo, l'hem dit la universitat, que és una miqueta la líder, no? Sí, sí, està clar, ella ha sigut la que l'ha fet possible, la Universitat Politécnica de València. Exacte, exacte. Però, bueno, animem a totes les universitats de la comunitat valenciana, que ja sabem que així tenim gent molt capaç, i a la UGI i a la d'Alacant, endavant. Vull dir-te... Que bé, doncs a veure si els nostres companys de mitjans a nivell nacional s'enteren que tenim així a uns exacte. Artistes, a uns científics, que de veritat que ja no és en potència, sinó científics que estan treballant ja. Roger, Adrián, moltes gràcies, enhorabona, tu, que Patricia. Treballeu i que el vostre camí laboral sigui sempre de premis, de premi en premi. Ah, bé, si te veres. Moltes gràcies. A tu, Patricia. Vosaltres continuem així, a Plaça Major.